som en Bartomeu Ribas, vaig néixer aquí a Eivissa l'any 59 i sempre que puc, des de fa ja bastants anys, intent escriure poesia. Tinc 8 llibres de poemes publicats i ara, amb Edicions Aïllades, iniciarem un altre camí amb un llibre que tenia parat des de fa algun temps, que es titula Conhort i Malanança per al diluït recipient del llamp. És un llibre que connecta, crec que completament, amb la meva producció anterior. Tal vegada hi ha una sèrie d'homenatges a temes que m'han interessat molt, sobretot el que han set les vanguardies artístiques del segle XX. És un llibre on d'una manera explícita hi faig una sèrie d'homenatges clars, també el món del cine, el món de la pintura. Sobretot és una proposta de retre algun sentit d'agraïment a lo que han set els moviments més revulsius del segle XX. I ara que vivim un moment a lo millor d'immersió dins una altra volta, estats d'ànim una mica desvalguts, crec que val la pena mirar cap endarrere a gent que va ser molt valenta i va ser per rompre esquemes sobre els quals crec que tots mos hi hem pogut alimentar. La idea global aquesta de retre homenatge a moviments més d'avantguarda, mai ho he volgut que quedés desconnectat de la meva immediatesa de vivències. Vull dir, jo m'he criat, segueix visquent a Eivissa i també des d'un punt de vista cultural us hem alimentat de la literatura que s'havia anat creant aquí al segle XX. Per descomptat, us han hagut d'aferrar del gran arbre pare que va ser en Marià Villengómez, però a partir d'en Villengómez han anat apareguent diferents generacions que crec que d'una manera més bona o més dolenta mos tratam de defendre i de seguir fent importants, en el nostre cas concret, la literatura catalana que he vist. Com que m'agrada treballar sobre la pròpia feina, diguem, ja feta, amb el cas del títol d'aquest llibre, hi ha una sèrie d'exercicis sobre la mateixa escriptura i el títol va anar apareguent gairebé per eliminació de feines ja fetes amb anterioritat i sense que gairebé, crec que ni ho estàs buscant, va sortir d'un joc, potser una mica massa en solitari, d'un cadàver esquís d'aquells que feien els grans surrealistes de les primeres remeses. Com ja havíem fet en dos llibres meus anteriors que havien aparegut, amb Letàrgic i amb Línia de flotació, durant bastants anys m'ha agradat acompanyar les paraules amb o bé pintures o bé intencions de collage o alguna proposta artística que acompanyés i tratés d'aclarir una mica el text. En aquest cas hem triat algunes il·lustracions meues que segurament també ajudaran a, si no a entendre, a aprofundir una mica amb els textos.